Què tal, com estan? Bon vespre. Dimarts 7 de maig, el govern ha decidit posar fi a l'emergència per sequera i els 202 municipis del sistema Ter i del Llobregat passaran a l'estat d'excepcionalitat a partir de dilluns. Les restriccions d'aigua passaran de 200 a 230 litres per persona i dia i es permetrà reomplir piscines públiques i privades. Una decisió que es pren el mateix dia en què els embassaments han superat el 25%, xifres que no es veien des de l'agost de l'any passat. Banc Sabadell ha refusat finalment l'oferta de fusió del BBVA després d'una negociació intensa que tenia lloc aquest dilluns. L'entitat catalana ha assegurat que ho fa perquè l'entitat basca infravalora significativament a la catalana i perquè es confia plenament en el creixement del Banc de Sabadell i en els seus objectius financers. L'Institut Castellà Arnau ha rebut aquest dimarts la visita de l'alcaldessa Marta Farrés i del regidor d'Educació Manuel Robles, tot plegat després de que dues professores i una alumna del centre fossin reconeguts a les 24 hores d'innovació educativa. L'institut, que s'ha convertit en un centre integrat d'FP recentment, és un dels referents a Catalunya. I en Cultura, Santa Perpètua de Mogoda continua un any més apostant per la solidaritat amb la quarta edició de la recollida d'aliments a canvi de llibres, organitzada per la Biblioteca Municipal Josep Jardí. Es tracta d'una recollida d'abrics de llet que es donaran a Creu Roja. El mercat es podrà visitar fins aquest divendres. Ho explicam en titulars. El govern ha aixecat l'emergència per sequera i permet que els 202 municipis que beuen del Ter i del Llobregat passin a l'estat d'excepcionalitat. Això permetrà que les restriccions d'aigua passin de 200 a 230 litres per persona i dia i reomplir piscines públiques i privades. Una decisió que es pren el mateix dia en què els embassaments del sistema Ter-Llobregat han superat el 25%, unes xifres que no es veien des de l'agost de l'any passat. Malgrat que l'anunci es fa en plena campanya electoral, el govern defensa que les xifres d'acumulació d'aigua als pantans gràcies a les pluges dels darrers dies, sumat a les desalinitzadores projectades, permeten aixecar l'emergència al sistema Ter Llobregat i tornar a l'excepcionalitat a 202 municipis. Per tant, l'executiu de Pere Aragonès insisteix en que no es tracta d'una mesura electoralista ni tampoc està condicionada a les pressions de lobbies de la restauració. Patricia Plaja és la portaveu del govern. S'aixequen restriccions perquè els números ho permeten i les acurades revisions amb les que s'ha treballat a nivell tècnic, així ho indiquen. Vam dir que no allargaríem ni un dia més del que fos necessari aquestes restriccions i que quan tinguéssim la certesa que l'aigua estava garantida en tots els àmbits durant els propers mesos ho faríem, i això és el que avui els hi venim a anunciar. Amb el 25,4% de les reserves del sistema Ter Llobregat, un percentatge que es preveu a més que creixi encara més els propers dies, el govern defensa fins i tot que s'allunya l'entrada a l'emergència fins al gener de 2025. David Mascort és el conseller d'Acció Climàtica. Amb una previsió de les pluges mínimes històriques que hem tingut al nostre país, allargarem aquest estadi fins a final d'any segur, fins a principis del 25. No hauríem, en el cas que plogués el mínim que ha plogut al nostre país mai, no hauríem de tornar a declarar l'emergència. Perquè vull recordar una altra vegada que més de la meitat de l'aigua que consumim ja no ve dels embassaments, però a més tindrem la dessaladora flotant al port de Barcelona per posar-la en marxa si cal. El retorn a excepcionalitat permetrà ampliar el consum d'aigua als 202 municipis del Ter Llobregat de 200 a 230 litres per persona i dia, reomplir piscines públiques i privades que no pas omplir-les si estan buides, i també relaxen les restriccions a la pagesia i a la indústria. Si les reserves continuen creixent, el govern no descarta poder tornar fins i tot a la fase d'alerta. Ara bé, per contra, els municipis de l'Empordà que veuen de l'embassament del Darnius Boadella es mantenen en emergència 2, però podrien recular emergència 1 si les pluges previstes durant la setmana vinent eleven l'aigua embassada. I més notícies. El Banc Sabadell ha refusat finalment l'oferta de fusió del BBVA després d'una negociació intensa que tenia lloc aquest dilluns. L'entitat catalana ha assegurat que es confia plenament en el creixement del banc i en els seus objectius financers. El Consell d'Administració del Banc Sabadell ha rebutjat l'oferta d'absorció del BBVA perquè el seu parer infravalora significativament el seu projecte i les perspectives de creixement com a entitat independent, segons afirma a la nota que ha fet arribar l'entitat a la Comissió Nacional de Mercat de Valors. El Consell confia plenament en l'estratègia de creixement de l'entitat financera catalana i en els seus objectius financers i considera que com a entitat independent generarà més valor per als accionistes.
Alhora adverteix que la caiguda significativa i la volatilitat del preu de l'acció del BBVA arran de l'anunci de la intenció d'absorbir el Sabadell genera una incertesa addicional sobre el valor de la proposta. Després d'analitzar en detall la proposta del BBVA, el Consell d'Administració de Banc Sabadell ha arribat a la conclusió que no satisfà l'interès ni de l'entitat catalana ni dels seus accionistes. Com a part de la proposta, el BBVA oferia una acció de nova emissió del banc per 4,83 de les del Banc Sabadell si tirava endavant la fusió entre les dues entitats, el que suposaria una prima del 30% respecte al valor de tancament del 29 d'abril. El BBVA també oferia al Banc Català 3 seients al seu Consell d'Administració, un d'ells amb la vicepresidència, i proposava tenir una doble seu corporativa, mantenint la seu de Sant Cugat i el compromís total amb Catalunya. L'atur a Sabadell cau per tercer mes consecutiu i se situa amb la xifra d'aturats més baixa en un mes d'abril des de l'any 2009. L'atur a la ciutat ha experimentat un nou descens. En concret, la xifra publicada se situa en 11.159 persones, un 2,1% menys respecte al març, amb 238 persones aturades menys. Pel que fa a la variació anual de l'atur a la ciutat, és un 0,8% inferior, és a dir, 90 persones aturades menys respecte al mateix període de l'any anterior. De fet, l'abril va deixar un nou rècord d'afiliats a Catalunya, més de 3,7 milions d'ocupats, superant el màxim històric assolit el juliol del 2023. Per la seva banda, l'atur va baixar en 7.359 persones fins als 370.000 desocupats. Eleccions al Parlament de Catalunya. Informació de campanya. Les enquestes i les sumes per formar govern han estat ben presents en l'11è dia de campanya. La llastrada de la CUP descarta totalment una entesa amb el PSC i diu que mai farà president a Salvador Illa. En canvi, no descarta poder investir a Pere Aragonès o Carles Puigdemont. El candidat del PSC, Salvador Illa, assegura que es presentarà a la investidura per ser president de la Generalitat i diu que els possibles pactes no es decidiran des de Madrid. El govern de Catalunya es decidirà a Catalunya i el PSC i jo em presentaré a la investidura per ser president de la Generalitat, com ja he dit. Com un sumar veu complicat un govern del PSC amb Esquerra, però no el considera impossible. Jessica Albiach recorda que ja hi ha pactes a altres llocs entre aquestes formacions. Esquerra Republicana no vol sentir parlar d'enquestes i tampoc vol parlar de pactes electorals. El presidenciable Pere Aragonès confia en revalidar el càrrec i diu que vol una legislatura marcada per la defensa del català, el referèndum i el finançament singular. Carles Puigdemont diu que votar Junts Més és l'única garantia per provocar mal de panxa a Madrid. Considera que la Moncloa té por a un govern presidit per la seva formació política. A més, assegura que Junts Més està creixent cada cop més i que la campanya no està funcionant bé pels socialistes catalans. Autocrítica de Carlos Carrizosa de Ciutadans al seu propi partit considera que va ser un error enviar Arrimadas a Madrid i assegura que ell només farà política a Catalunya. Que nos equivocamos. Porque mucha gente se sintió abandonada. Vox ha presentat un nou vídeo de campanya amb un compte enrere i repetint el seu lema, en defensa pròpia. El clip és un recull d'imatges centrat en el candidat Ignacio Garriga i dels diferents actes de campanya. La presidenta de Madrid, Isabel Díaz Ayuso, ha fet costat a Alejandro Fernández del PP. Doncs com hem vist, a 5 dies de les eleccions del 12 de maig, els partits polítics segueixen en campanya i amb actes per donar a conèixer les seves propostes. Aquest dilluns a la tarda, Comuns Sumar presentava les seves apostes en matèria de salut davant del CAP Canyón. La formació proposa la incorporació del dentista a l'atenció primària, entre d'altres qüestions. Comuns Sumar aposta en el programa electoral de cara a les eleccions al govern de la Generalitat del pròxim 12 de maig per un conjunt de propostes en matèria de salut per millorar la sanitat pública. Aquest dilluns, el portaveu de Sabadell en Comú Podem, Joan Mena, les ha presentat davant el cap de Canyón, acompanyat de la diputada al Parlament, Núria Lozano, i número 6 de la candidatura. I de sanitat pública, que és un dels motors fonamentals que hauria de liderar el proper govern de la Generalitat de Catalunya. I ho hem volgut fer aquí, al cap Canyón, del barri de Canyón de Sabadell, per diferents motius. Primer de tot perquè demostra clarament la nefasta gestió que ha fet el govern de la Generalitat d'Esquerra Republicana de Catalunya en l'àmbit de la sanitat pública. No cal que us expliqui, aquest és un centre d'atenció primària
que van reivindicat els veïns i les veïnes de la ciutat de Sabadell i del barri de Can Llong durant molt de temps i finalment es va fer sense un equip mèdic que ha de compartir amb el CAP de Can Rull. No? Per tant, aquesta no és la manera de dissenyar i de planificar la sanitat pública que mereixem els catalans i les catalanes i per tant doncs, nosaltres el que demanem és que el 12 de maig es voti també en clau de defensa de la sanitat pública. Es prioritzar determinats col·lectius, especialment vulnerables, que curiosament el conseller s'hi va comprometre, com és el cas de les persones que pateixen diabetis o les persones que tenen doncs, un càncer cervicofacial. Vull dir que estem parlant d'un servei que quan estigui plenament desplegat, amb la proposta que nosaltres formulem, es traduirà en una important millora de la salut bucodental de la població en general, que deixarà de ser, per tant, un article de luxe. A més de l'aposta pel dentista gratuït als CAPs i de la incorporació d'atenció psicològica, òptica, podologia i fisioteràpia, Comuns Sumar també vol que s'inverteixin recursos en la reducció de les llistes d'espera. L'Institut Castellà Arnau ha estat reconegut a les 24 hores d'innovació educativa. L'institut, que s'ha convertit en un centre integrat de formació professional recentment, ha rebut aquest dimarts la visita de l'alcaldessa de Sabadell, Marta Farrés, i del regidor d'Educació, Manuel Robles. Tamara Banjal, Irene Casanova i Jennifer Bustamante, dues professores i un alumne de l'Institut Castellà Arnau de Sabadell, han estat premiades a les 24 hores d'innovació educativa. Es tracta d'un esdeveniment únic organitzat pel Departament d'Educació que té com a objectiu apropar el talent dels alumnes i professors de formació professional a l'empresa a través de reptes. És per això que l'Institut ha rebut avui la visita de l'alcaldessa Marta Farrés i el regidor d'Educació, Manuel Robles, que han aprofitat per conèixer a fons la tasca del centre. Donar les gràcies no, a aquest professorat i a aquest alumne doncs, per deixar concretament doncs, el llistó de la nostra ciutat molt alta, perquè al cap i a la fi no deixa de ser doncs, un institut de la nostra ciutat que aporta talent, que aporta doncs, disciplina educativa i que aporta futur doncs, per la nostra ciutat. L'Institut Castellà Arnau ha ampliat aquest curs una línia més de PFI d'auxiliar en centres sanitaris. El centre compta amb uns 1.600 alumnes i 140 professors, mobilitzant cada dia unes 2.000 persones. Des de fa poques setmanes, a més, s'ha convertit oficialment en un centre integrat de formació professional. Són centres que tenen oferta formativa únicament en tots els serveis de l'FP. Cicles de grau mitjà i superior i cursos ocupacionals com a mínim, servei d'acreditació de competències, servei d'orientació professional, i sobretot intenten anar cap a una connexió amb el teixit empresarial i amb el teixit universitari molt més propera de la que fins ara, que ja és gran, però bueno, una miqueta més forta de la que tenim fins al moment. L'alcaldessa i el regidor d'Educació han pogut visitar els diferents espais i aules del centre i conèixer, juntament amb el professorat i l'alumnat, l'oferta formativa que s'ofereix a l'institut. I continuem amb més notícies. Avui ha estat un nou dia complicat a la xarxa ferroviària a Catalunya per culpa d'un tren avariat a l'estació de Fabra i Puig que ha provocat retards de fins a 40 minuts a les línies R3, R4 i R12 de Rodalies i fins i tot la supressió de molts trens que ha provocat un dia més la impotència i el malestar dels usuaris de Rodalies. I us expliquem ara que el Centre d'Esport Sabadell obrirà una investigació sobre els fets ocorreguts aquest cap de setmana al Complex Olímpia. El club, que ha lamentat i condemnat aquestes imatges, ha anunciat que prendrà les mesures oportunes i no descarta expulsar les persones implicades. Tot va passar al final d'un partit de prebenjamins entre el Sabadell i l'escola Futbol Base Ripollet, quan famílies dels jugadors van acabar protagonitzant una baralla al terreny de joc. El Ripollet, en un comunicat, ha culpat un pare del jugador del centre d'esports que va intentar apropar-se a l'àrbitre i va iniciar la baralla quan la resta el va intentar separar. I obrim ara a plana cultural. La Biblioteca Municipal Josep Jardí de Santa Perpètua de Mogoda organitza fins al 10 de maig un mercat solidari. Es tracta d'una recollida d'aliments, en aquest cas de llet, que s'intercanvia per llibres o revistes. La iniciativa s'ha organitzat conjuntament amb la Regidoria de Serveis Socials de l'Ajuntament del municipi Vallèsà.
Santa Perpètua de Mogoda continua un any més apostant per la solidaritat amb la quarta edició de la recollida d'aliments a canvi de llibres organitzada per la Biblioteca Municipal Josep Jardí en col·laboració amb la Regidoria de Serveis Socials de l'Ajuntament. El centre ha posat en marxa del 6 al 10 de maig aquesta recollida d'aliments, en aquest cas de llet, de manera que per cada litre aportat els usuaris es poden endur 3 llibres o revistes. Tots els llibres que la biblioteca dona de baixa els oferim en intercanvi a la gent del municipi o qui vulgui venir per llet. I l'equivalència és 3 documents per un litre de llet. D'aquests documents podem trobar còmic, podem trobar revistes, podem trobar novel·les, podem trobar llibres de coneixements i podem trobar llibres infantils. Com que es van tallar les ajudes europees per poder aconseguir llet, per donar aliments a les famílies necessitades i així, vam decidir centrar-nos només en un sol aliment i que fos la llet. I això ho vam fer des de l'any passat, que va ser quan vam recollir 620 litres de llet. Esperem aquest any, com que cada any hem anat pujant uns 200 quilos o litres, doncs poder-ne aconseguir 800 seria el repte. Es tracta de la quarta edició que la biblioteca posa en marxa, una iniciativa pionera entre les biblioteques catalanes. La llet recollida es destina a Creu Roja. Al mercat es poden trobar llibres i revistes donats de baixa a la biblioteca, així com donatius fets pels usuaris. Durant tot el mes de maig, als complexos de la Gent Gran i al Mercat de Sant Joan s'estan duent a terme un seguit de funcions de Teatre Fòrum per sensibilitzar i conscienciar sobre la corresponsabilitat al col·lectiu d'homes, en especial a persones grans, unes activitats que es fan en el marc del Pla Corresponsables. Per aprofundir una mica més en aquesta qüestió, avui ens acompanya l'informatiu la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament, la Rosa Pareja. Què tal, Rosa? Com estàs? Bon Hola, vist. Bona tarda. Gràcies per invitar-me. Bueno, gràcies a tu per venir. Ho comentàvem ara. Es tracta d'aquesta iniciativa, és una obra de teatre que representa aquests diferents indrets de la ciutat. En què consisteix exactament, Rosa? Bueno, aquesta és una activitat que està dintre del programa del Pla de Corresponsables i amb el teatre es pretén donar un enfocament d'igualtat i que el públic participi i interactuï i d'aquesta manera és molt més agradable i molt més participatiu i jo crec que s'aprèn més. Perquè són, diguéssim, unes obres de teatre que amb quin objectiu? Sí, mira, són unes obres de teatre curtetes, d'uns 15-20 minuts, on n'hi ha uns avis, una àvia i un avi, una filla i el seu bebè. I com, bueno, com sap tothom, el tema de les cures no només és dels pares i de les mares, sinó que els avis intervenen molt. Va. I llavors, com que volem donar-li aquest enfocament igualitari, a l'obra es veu com la filla B deixa el bebè a casa dels pares, dels avis, i és l'àvia la que es cuida de tot, no? La que canvia els bolquers, la que li dona el biberó, perquè bueno, l'avi pues, no sap, no ho ha fet mai i no sap. No? I llavors, bueno, pues, després, el públic fa preguntes, n'hi ha una monitora que dinamitza l'activitat i pregunta al públic que quin consell li donaria a l'àvia per tal de que no se carregui ella de tot, quin consell li donaria a l'avi o a la filla, etcètera, etcètera. No? Però sempre repeteixo amb aquesta perspectiva de gènere. Està bé perquè és una manera com de fer una xerrada però teatralitzada, no?, d'alguna forma. Sí, i hem comprovat que és una manera molt més propera d'arribar a la gent, no? Que no anar a escoltar una conferència. Clar, exacte. El passat dia 2 ja es va fer la primera d'aquestes funcions al Mercat de Sant Joan. No sé si heu rebut ja feedback de com va anar. Bueno, sí, allà mateix ja ho vam veure, no? La veritat és que n'hi havia pocs avis, només n'hi havia 4 i la majoria eren àvies i d'alguna manera va quedar palès que inclús les dones
veien com algunes, com normal que sigués l'àvia la que fessi més feina amb la cura del net, no? Però d'altres no, d'altres espectadores i inclús un home també bueno, pues va dir que no, que l'àvia hauria d'aprendre a dir que no, a deixar que el seu home també fes coses, perquè el tema era que l'àvia no deixava, que tu no saps, pues no deixava. Que és una mica, doncs, aquesta... Clar, llavors reflexava molt bé, no, aquest el sistema patriarcal on ens han donat un paper molt diferent a les dones i als homes, i en això els homes pues, perdran també molt. No? El pròxim dijous representa el complex de la gent gran d'Alexandra, també es faran els altres complexos de gent gran d'aquí sí, de Sabadell? Sí, també es farà el complex de la gent gran que n'hi ha al Parc Central i el que n'hi ha a Sant Oleguer. Són quatre en total. Clar, perquè imagino que òbviament això va adreçat a la gent gran, esperem que en aquests complexos doncs, també hi hagi més assistents i es pugui arribar a més gent per donar aquest missatge tan important, no, Rosa? Clar, es tracta de que vegin que no pot ser que siguin només les dones les que s'encarreguen de les cures, no? Que els homes també poden mostrar el seu amor vers els nets, no? I les netes. Rosa, aquesta iniciativa, ho deies també al principi, està dins d'aquest pla Corresponsables de l'Ajuntament, que no sé si ens pots explicar una mica més en què consisteix aquesta iniciativa, quines altres coses es fan dins d'aquest pla. Sí, és un pla molt maco perquè no només pretén ajudar a la conciliació, bueno, perquè he de dir en primer lloc que és totalment gratuït, llavors es fa canguratge per tal de que les mares i els pares i també els avis i les àvies que tinguin el seu càrrec als nets puguin deixar en seguretat a la canalla, en espais segurs, en monitors professionals i tot això completament gratuït, en la intenció aquesta d'ajudar a conciliar i també de que la perspectiva de gènere se vagi estendre. No? Sí. I m'agradaria explicar una miqueta que tenim accions adreçades a infants de 0 a 3 anys. Això es fa a 11 escoles bressols, bueno, a les 11 escoles bressols municipals. També n'hi ha espai de canguratge per infants de 3 a 12 anys. Es fa al Centre Cívic de Can Muriac, al Centre Cívic de Torreromeu, al Casal Civil Comunitari del Centre i al de Gràcia. Després també tenim monitoratge quan es fan diferents activitats a l'Ajuntament, no? Quan per exemple doncs, quan es fa la cursa popular, no? Que, per la festa major, sí. No? Que ai, no puc anar perquè no sé on deixar els nens. Doncs, també en aquestes ocasions o amb el mesclat o quan es fan activitats a l'Ajuntament. Després també hem introduït casals per Nadal i per Setmana Santa, aquests dies que no van a l'escola i que els pares treballen i no saben on deixar els nens, doncs, són totalment gratuïts. Després també n'hi ha serveis d'acollida a 4 escoles d'infantil i de primària. També n'hi ha a les biblioteques, a la biblioteca Vapor Badia i a la de Can Puigxanet. I després també per joves de 12 a 16 anys també n'hi ha activitats diferents d'entreteniment. No? Així estan recollits i això es fa doncs, a Can Rul, a Can Déu, a Terre Romeu, a la Creu de Barberà.
I a l'agost també n'hi haurà tres casals d'estiu per joves de 12 a 16 anys. I bueno, si em queda temps, m'agradaria... Ja per acabar, Rosa. Sí, per acabar, explicar una novetat que hem introduït en aquest mandat, que són tallers per homes. La igualtat mai es aconseguirà si els homes no estan conscienciats de que això és un guany per a ells també, no? I llavors farem uns tallers sobre paternitat i corresponsabilitat dirigits a les AFAs de centres escolars i de primària i també al CAP Sant Fèlix dintre del Servei d'Atenció de Salut Sexual i Reproductiva. Molt bé, Rosa, doncs tot això dins d'aquest pla Corresponsables. Bé, Rosa Pareja, regidora d'Igualtat, dèiem, malauradament ens quedem sense temps, però aquest pla és molt interessant i de segur que l'anem cobrint al llarg de tot el que queda de curs, perquè realment són moltes les iniciatives que es fan. Gràcies, Rosa, per acompanyar-nos. Molt bé, moltes gràcies per donar-me l'oportunitat d'explicar una mica aquest pla. I us deixem ara amb la previsió del temps, a càrrec del nostre company Lluís Mipé. Hola, què tal? Els rius de casa nostra han passat de la UCI a estar en planta, però encara els pantans, en molts casos, sobretot a les conques internes, han de recuperar més aigua embassada. Igualment, anem pel bon camí, els rius baixen contents i més després dels ruixats que, per exemple, aquesta tarda han anat descarregant i encara hi descarreguen, sobretot al centre del país, i que han ajudat a que l'ambient estigui una mica més humit. En canvi, les comarques de Tarragona més aviat han quedat al marge dels núvols, també les del Pla de Lleida, i allà l'ambient ha estat més eixut i més càlid avui. I de cares a les properes jornades, sobretot hem de destacar que tocarà tossir i tocarà estossegar i esternudar, perquè hi haurà força diferència de temperatura. Les tardes s'aniran fent molt suaus, sobretot a partir del dijous, i els matins encara seran frescos. I el que dèiem al principi, una bona mostra de com baixen d'ufanosos molts rius de Catalunya, és aquesta fotografia del riu Segre, al seu pas per Lleida, imatge de l'Albert, on podem comprovar que baixa força carregat. Riu amunt, el pantà de Rialb i sobretot el d'Oliana ja estan en un molt bon estat. I la resta de rius, tret dels de Tarragona, també baixen força carregats a hores d'ara. De pluja ja, a les immediates hores encara alguna enganxada cap a l'àrea metropolitana de Barcelona, però de seguida aquestes pluges el dimecres al matí marxaran. Quedarà humitat, això sí, quedarà humitat en forma d'alguna boirina, d'alguna boira, a la Catalunya central, sobretot als altiplans, per tant cap a l'Anoia, cap al Mollanès, cap al Lluçanès, boires que es desfaran de seguida, i també anirà fent força vent, vent a gran part de Girona, no només a l'Empordà, vent de tramuntana, i el vent de mestral a les Terres de l'Ebre. A l'igual que aquesta nit, demà al matí, continuarà nevant a l'Alt Pirineu, cota de 1.400-1.700 metres, en funció de la vall. I la temperatura demà al matí més baixa que la d'avui, un ambient, el que dèiem, d'anar estossegant. La tarda de dimecres, petites nuvolades que creixeran sobretot a la Catalunya central i especialment al voltant dels dos Vallesos, l'Alt Maresme, la Selva, cap al Bages, a l'Anoia, en aquestes muntanyes alguna gotellada, però ja res a veure amb les tempestes d'avui o les que també teníem ahir. Encara tramuntana a Girona, vent de dalt a Tarragona i la temperatura que el dimecres puja. Un ambient que, mireu, estarà entre els 22 i 25 graus a moltes comarques, a la Costa Daurada i a Lleida fins als 27 graus. I en l'abans de previsió, que porta molt poca cosa a comentar. El dijous i el divendres, dos dies de sol. Alguns núvols al divendres enganxats a la costa. I mireu la temperatura, cap amunt, ja a Lleida, 30 graus. Que vagi bé. Doncs això és tot. A continuació no us perdeu les entrevistes a Oriol Junqueras i Carles Puigdemont, candidats d'Esquerra Republicana i Junts a les eleccions de la Generalitat. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin una molt bona nit.